Estem en la plaça Soler i Godes, on des de la regidoria de serveis urbans està fent-se ja la remodelació definitiva d'esta plaça. N'hi ha que recordar que en esta plaça teníem uns olors a orí i excrements en estos panterres. A partir d'ara s'ha fet conjuntament en els tècnics municipals 3 dissenys i s'ha decidit per este últim disseny que és el que ja està executant-se. Primer que res s'han plantat 4 arbres, també una olivera ornamental i el més important és que ara en aquests moments ja des de la brigada d'obres està fent-se el que és el paviment en un adoquí permeable que va mantindre el que és la humitat i també mantindrà el que és l'estètica d'esta plaça. Esta faena estan fent-la dos operaris de la brigada d'obres, concretament Juan Mont i també Juan Antonio Mata, dos professionals excel·lents que només tinc que paraules d'agraïments a ell perquè cada vegada que els encomanem des de la regidoria de serveis urbans una faena estan portant-la a cap d'una manera, com dia, molt professional. Per tant, una vegada més tinc que agrair-los. I després també al conjunt del veïnat dir-los que aquesta plaça va ser totalment renovada i segur que va ser de l'agrado de tots.